Dels 3 fills que va tindre Europa, un va arribar a ser rei de Creta. El seu nom era Minos i era un home ambiciós. General, tens l'informe diari de ciutats conquerides per el meu exèrcit? Així és, majestat. Així trec l'informe diari de les ciutats conquerides pel seu exèrcit, Atenes i Megara. Perfecte. Sóc un dels reis més temuts de tota la mar Mediterrània. Així és, senyor. Les teues tropes estan preparades per a conquerir qualsevol ciutat que vos demanem. Has de saber que sóc un home ambiciós i el meu desig de poder no té límits. Aviat sol tinc un desig. Tindre un fill varó per a que puga liderar el meu exèrcit. Minos havia tingut 2 filles a la seva esposa Pasífae. El dia que Minos es va enterar de que Pasífae estava embarassada per tercera vegada, un somriure va il·luminar-li la cara. Estimat Pasífae, en aquesta notícia que m'has donat m'has fet enormement feliç a tota la terra. Estimat espòs, jo també soc molt feliç. Aquesta vegada tinc el pressentiment de que serà un baró. Li donarem una educació digna d'un rei. I serà estimat per tots els súbdits. Però com Pasífae va donar a llum, l'alegria de Minos es va quedar feta a miquetes, perquè el nounat no tenia res que veure amb el rei que els seus pares havien somiat. Era un ser monstruós, amb cap de bou i cos d'home. Per aquesta raó el nomenaren Minotaure. Minos estava furiós. Aquest monstre no pot ser fill meu. Calmat, jo t'ho explicaré tot, però calmat. Amb qui m'has enganyat? Amb ningú, què creus que ets per a parlar-me així? Val, en camp i explico. Escolta atentament. Un dia estava passejant per la platja i es va trobar un bou blanc. Un bou blanc, dius? No fa falta que expliquis més. La meva mare també va ser víctima de l'engañ de Zeus i els va atendre als meus germans i a mi. Minotaure és fill dels déus i no podrem matar-le perquè despertaria la fúria dels déus. És clar que no l'anaven a matar, siga com siga, és el meu fill també. Aquest monstre és una vergonya per a la nostra família. L'amagarem per a que ningú mai puga veure. No te globiràs, no amagaràs al meu fill, t'ho demane per l'amor de mare que li tinc. Però les súpliques de Pasífae no serviren de res. Minos va fer cridar a un arquitecte del qual havia escoltat parlar molt. El seu nom era Dèdal. Tu ets el famós arquitecte anomenat en el nom de Dèdal? Així és, senyor. El meu nom és Dèdal i sóc arquitecte. En què puc servir-vos? Vull que construïs un laberint. Un laberint? Sí, un laberint. M'han assegurat que ets el millor arquitecte de tota Creta i a més ets cimentor. No t'he enganyat. Perdona per la meva estranesa, però mai m'havien rebut construir un laberint. Vull que el laberint siga molt ampli i quan una persona entre mai res puga salir. Bé, serà com us ordeneu. El laberint serà un palaci. Tindrà habitacions i passadissos. I una vegada que algú entre, mai res podrà salir. Dèdal va construir a Cnossos un palau únic al món. Només un déu, a la seva intel·ligència il·limitada, podria trobar l'eixida. En aquest palau, Minos va fer tancar al Minotaure. Cada any obligaven a 7 fadrins i 7 fadrines al laberint. Els jovens eren presoners procedents de les ciutats conquerides per l'exèrcit del rei Minos i servien d'aliment al monstre. Ja feia 9 anys que Minotaure vivia al laberint, quan va arribar a Creta un grup de jovens presoners procedents d'Atenes. Camina, presoner. Demà seràs el primer plat de Minotaure. Ja, ja, ja. De què ets seriós? Acaso és verdad el que et dic? Gens ni miqueta, general, però confia en mi mateix. Sé que derrotaré a Minotaure i tornaré a Atenes. Ara el que et ric sóc jo. Qui riu el darrer, riu més bé. Per a ser un presoner ets un poc descarat, no et creus? General, aquest és el jove que porteu al laberint? Així és, princesa Ariadna. Aquest jove servirà demà de plat al teu germà Minotaure. Ariadna era la filla més gran del rei Minos. Tan bon punt va veure Teseu, va notar que el seu cos s'accelerava i va tindre la sensació de que necessitava aquell jove per ser feliç en la vida. Així que es va proposar salvar-lo de ser devorat pel seu germà. Enmig de la nit va fugir del palau i va anar a la casa de l'arquitecte Dèdal. Arquitecte Dèdal, necessito la vostra ajuda.
Arianda, com és que han vingut a la meva casa? M'he escapat del palau per a vindre a veure-vos. Arianda, Què us en què es puc servir un arquitecte tan humil com jo? Estic enamorada del presoner, que demà servirà de xac per al meu germà, Minotaure. Necessite que m'ajudeu a salvar-li la vida. Arianda, si s'ajuda el seu padre em matarà. Us prego la vostra ajuda, o moriré de tristesa si no salveu al meu estimat. Les súpliques d'Ariadna van commoure Dédal i va acabar acceptant ajudar-la. Ariadna, protegida encara per la foscor de la nit, va anar al calabós on estava pres Teseu, esperant el dia per ser conduït al laberint. Teseu, pren aquest fil de seda i aquesta espasa que m'ha donat Dédal, l'arquitecte. I què faig jo amb un fill de seda i una espasa amb fullador? Quan entres a l'interior, has de lligar el fil de seda a les portes del laberint. Quan entres a l'interior del palau, aniràs desenrotllant el rodet poc a poc. Quan vulguis trobar el camí de l'eixida, aniràs enrotllant novament. L'espasa et servirà per a protegir-te del perill. No patiu, princesa. No patiu, princesa. Eixirà del laberint. Et tornaré a Atenes i allí et faré la meva esposa. Amor meu, estaré esperant a les portes del laberint. A la mañana següent, els soldats de Minos van acompanyar Teseu fins a les portes del laberint. I tot va resultar com havien plantejat els jovens enamorats. Teseu el va enfrontar al Minotaure i el va matar amb l'espasa d'or. Al capvespre, quan Teseu baixés del laberint, Ariadna l'estava esperant amb llàgrimes als ulls. Tots dos es van abraçar per primera vegada i es van fer rumb a la mar, rumb a Atenes.